Ja és a punt una nova edició de la Tinet Jornada, la trobada anual sobre les tendències i novetats en el món d'internet i les tecnologies de la informació i la comunicació. La Tinet Jornada 2013 estarà dedicada a la llar intel·ligent, internet i la connectivitat a casa. Comptarem amb la presència d'experts que parlaran de les possibilitats de les llars intel·ligents, del dispositiu Raspberry Pi, de com fer la compra i també de l'oci interactiu. Esteu convidats a participar-hi activament. Us esperem dissabte 25 de maig al Palau de la Diputació de Tarragona a partir de 2:15 del matí. Podeu fer les vostres inscripcions a través del correu electrònic info@tinet.cat, fent-hi constar el vostre nom i cognoms. L'entrada és gratuïta, limitada a l'aforament de la sala. Tinet Jornada, la cita de tots els tinetaires amb les novetats d'internet i les tecnologies de la informació i la comunicació. Segueix l'esdeveniment a Twitter amb el hashtag TinetJornada. Tinet és un servei de la Diputació de Tarragona.